Bon dia a totes i tots, a les persones que us heu connectat en aquesta jornada dins de l'àmbit del projecte Agrobiofood Ponent. Agrair-vos que estigueu seguint aquesta jornada. Agrair també a les persones que ens acompanyen, el senyor Carles Girbert, vicepresident del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida, que després ens donarà la benvinguda. El senyor Carlos Faro, tècnic de l'àrea de fruticultura de l'IRTA, que ens parlarà de producció agrària sostenible i del projecte d'avaluació del grau de sostenibilitat de les explotacions al sector agrari català, i també, lògicament, a les companyes Teresa Majoan i Diana Molina, de l'àrea de gestió d'ajuts i projectes de la Federació. La Diana ens parlarà després d'en Carles Faro sobre l'eina ESIAP d'avaluació del grau de sostenibilitat del sector cooperatiu agrari català. Per tant, la idea d'avui és tenir una jornada perquè des de Federació fa ja molt de temps que estem treballant perquè les nostres cooperatives transitin cap a formes de producció cada vegada més sostenibles i, per tant, contribuir a que el sector agroalimentari del territori es potenciï la sostenibilitat. Per la part que ens pertoca, tenim un especial interès en que les nostres cooperatives i explotacions siguin sostenibles en els diferents àmbits, entenent la sostenibilitat des d'aquesta triple vessant, l'àmbit social, l'àmbit econòmic i, per descomptat, també la sostenibilitat agroambiental. El model cooperatiu, com sabeu, compta amb una sèrie de característiques que li permeten assegurar que el valor afegit generat per la producció d'aliments romangui al territori i, per tant, fan que sigui, entenem, un dels models exemple de sostenibilitat. Què podem destacar quan parlem de cooperativisme o quan parlem de cooperatives? Primer, la presència d'infraestructures, capacitat d'agrupació, gestió, transformació en centres arrelats i distribuïts arreu del territori. Per una altra banda, aquest arrelament de les cooperatives que fa que la producció, venda i distribució dels productes es pugui realitzar en condicions de proximitat i, per tant, maximitzant la sostenibilitat d'aquesta activitat. I, per una altra banda, i no menys important, també la capacitat de captar, formar i retenir el talent local al territori perquè desenvolupi les activitats productives des dels diferents punts del país. El paper de la Federació de Cooperatives, de la FECAC, és doble. Per una banda, incentivar, promoure, difondre, acompanyar les iniciatives i projectes que en l'àmbit de sostenibilitat emprenen les pròpies cooperatives. I, per una altra banda, participar com a institució en iniciatives i projectes propis o bé executats conjuntament amb altres agents amb el fi d'integrar de la manera més eficient les pràctiques sostenibles a les activitats pròpies de les cooperatives. En tots els casos, d'aquesta manera aconseguim, per exemple, assegurar la sostenibilitat econòmica, social i mediambiental del model cooperatiu que volem que es perllongui en el temps, optimitzar la valoració dels productes generats pel sector agrícola i ramader provinent de les activitats de les pròpies cooperatives, promoure i millorar les activitats i pràctiques sostenibles que des de sempre les cooperatives han desenvolupat com a part de la seva activitat i, no menys important, donar-los visibilitat, contribuir, per exemple, en la trobada i posada en marxa dins de l'activitat de les cooperatives de noves formes de producció més sostenibles, acompanyar les cooperatives en la transició cap a una economia més verda, ajudant-les a posicionar-se com a agents de canvi dins del sector agroalimentari i també, per què no, difondre i donar a conèixer tot el treball que en l'àmbit de la sostenibilitat i la necessària innovació es du a terme des del propi sector cooperatiu. És per això que promovem la participació de les nostres cooperatives i participem activament en projectes tant europeus com estatals o projectes dins de Catalunya alineats amb els objectius del desenvolupament sostenible. La nostra participació dins del projecte Agrobiofood Ponent compleix amb aquesta doble tasca. Per una banda, col·laborar en la innovació, la comunicació, la formació i l'assessorament a la producció en el sector agroalimentari i, per una altra banda, identificar noves tendències de mercat en quant a canvis en els models de producció vinculats a la sostenibilitat que puguin ser implantats a les nostres cooperatives i en el sector agroalimentari del territori. Dins d'aquesta actuació del projecte Agrobiofood Ponent, que coordinem des de la Federació, es van realitzar una sèrie d'accions encaminades a identificar les eines disponibles per l'avaluació de la sostenibilitat de les diferents entitats en el territori, cooperatives, empreses i explotacions. En aquesta jornada, avaluació de la sostenibilitat del sector agroalimentari,
es realitza amb aquesta idea de compartir els resultats de les actuacions realitzades per la Federació de Cooperatives en l'avaluació de la sostenibilitat feta a les diferents entitats del territori a partir de l'eina SIAP i que ens comentarà posteriorment la Diana Molina, així com els resultats preliminars de les proves pilot de la producció agrària sostenible de la qual va formar la Federació, que es van realitzar conjuntament amb l'IRTA. I per això ens acompanya en Carlos Faro, que ens parlarà també d'aquesta avaluació del grau de sostenibilitat. La idea de compartir aquests resultats, doncs, no pot ser altra que contribuir a enfocar esforços en fer més sostenibles les nostres cooperatives, les explotacions dels seus socis o les empreses del sector i, sobretot, aprofitar totes les eines que ens faciliten tant la Unió Europea com les pròpies administracions per tal d'encaminar aquesta transició cap a produccions més sostenibles i entenent aquesta sostenibilitat, repeteixo, en aquests tres grans reptes, l'econòmic, el social i també, lògicament, l'ambiental, treballant cap a una economia més verda. Per tant, tenint en compte l'important rol que el món cooperatiu té dins del sector agroalimentari català, mostrem, com sempre, la nostra disposició com a Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya a la col·laboració en tota mena d'iniciatives encaminades a fer més sostenible el sector agroalimentari del nostre país. Us desitjo, per part meva, que tingueu una profitosa jornada i a continuació ens donarà la benvinguda el senyor Carles Gibert, vicepresident del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació de Lleida. Carles, quan vulguis. Doncs moltes gràcies, Jordi, per aquesta benvinguda presentació i per la part que em toca també unes breus paraules contextualitzant una mica el que estem parlant. Estem parlant d'un projecte d'especialització competitiva territorial, que anomenem un PECT, amb els quals n'estem coordinant des del propi Patronat de Transformació Econòmica de la Diputació de Lleida, juntament amb aquest AgroBioFood, un que també es diu Green and Circular, i que aquests PECs el que pretenen, en certa manera, és situar i convertir les terres de Lleida, totes, diguéssim, des de la Plana fins a la Vall d'Aran, en referents d'una transformació econòmica actual amb una transformació verda, d'una economia verda i també circular. I identificar, sobretot, el nostre capital que ens és propi, el capital social, l'econòmic i l'ambiental, i valoritzar tots aquests recursos naturals per explotar-los sosteniblement, lògicament, i ser una base d'una transformació territorial. De fet, portem diverses operacions, concretament amb aquest PECT AgroBioFood B-Ponent. Doncs aquesta setmana mateix, el dilluns, estàvem a Penelles, amb un dels altres socis, en aquest cas Canals d'Urgell, parlant de serveis ecosistèmics, intentant empoderar tot un territori com són els Canals d'Urgell, una obra magna, diguéssim, del regadiu de la Plana de Lleida, i entenent que l'aigua és un bé escàs, amb el qual només, com els explicava també, tenim un 1,escaig% d'aigua potable en aquest planeta. Per tant, el fet de millorar aquests recs, tenint en compte que la gestió de l'aigua és un dels objectius de desenvolupament sostenible que tenim, més clars, també aquests serveis ecosistèmics, com deia, turisme i demés, arreglar-ho, són activitats que se'n poden derivar. Una altra, dimarts mateix, perdoneu que m'allargui amb això, però estàvem ahir amb un webinar que també coordinava precisament la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, una operació, la 4 concretament, que ens explicàveu amb algunes consultores, entre les quals hi havia Aquis, 5 nous models productius de negoci, tenint en compte que la catàstrofe climàtica pràcticament farà que canvi o accelerarà aquesta transformació d'aquests territoris. Abans comentar els objectius de desenvolupament sostenible. Tenim l'Agenda 2030 que pràcticament està a la cantonada. Totes les polítiques de Green Deal, polítiques com Farm to Fork a nivell europeu, fan pensar que la massa que tenim al planeta, l'altre dia dèiem que havíem arribat als 8.000 milions d'habitants ja i que preveiem el 2050 9,8 milions, com s'alimentaran tota aquesta gent. Ens fan repensar inclús el tema de la globalització, de no sostenible, potser portar aliments en grans vaixells amb les despeses de CO2. I pràcticament hi ha, i m'atreveixo a dir que els que estem aquí ho veurem, dins les diferents cimeres climàtiques, l'últim a Egipte, a Sharm el Sheikh, ja no parlem pràcticament de la quota de CO2 que anem saltant-nos als països, sobretot els més industrialitzats, repercutint en països tercers, preveient certa migració climàtica del sud cap al nord.
Per tant, tampoc ens haurà d'estranyar això, aquesta migració que pot vindre de països com Àfrica, que segurament que seran dels països més poblats. I també el nivell de l'aigua mal ens pesi. Per tant, això a nivell global, que ha fet sempre que les grans concentracions de gent estiguessin al costat de les grans urbs, farà, ens agradi o no, i així vull pensar-ho, d'un cert repoblament o retorn cap al món rural i, com no pot ser d'una altra manera, cap al món cooperatiu. De fet, parlem inclús de decreixement a nivell d'estalviar energèticament, perquè tampoc és sostenible com ho estem fent. Centrant-nos una mica al que ens ateny avui, com a part d'aquest camí necessari per a aquesta transformació, amb aquest projecte la FECAC, d'una banda, ha dut a terme aquesta avaluació, com explicava bé el Jordi Vives ara, d'aquesta sostenibilitat de diverses cooperatives mitjançant aquesta eina del SIAP, que també us explicarem ara més endavant. I, per una altra banda, ha format part d'aquestes proves pilot que s'han anat fent tant amb la producció agrària sostenible, el que és la PAS, i que realitza tant el Departament com l'IRTA, i així doncs aquesta federació, la FAC, ha col·laborat avaluant aquest nivell de sostenibilitat d'aquestes PAS, d'aquestes produccions agràries sostenibles, de les explotacions agràries representatives de diferents tipus de cultius d'aquestes terres de vinya. Bàsicament, i per anar acabant, els objectius són clars, és donar a conèixer a la jornada d'avui aquestes diferents eines disponibles que tenim i avaluar el nivell de sostenibilitat dels nous models productius que tenim actualment en el territori i, per una altra banda, analitzar aquests resultats obtinguts amb aquestes eines SIAP i PAS. De fet, el que volem és compartir aquests resultats amb aquesta jornada. El que volem és avaluar aquesta sostenibilitat amb aquestes eines digitals, com no pot ser d'una altra manera, però també amb aquest treball que s'ha anat fent a les cooperatives, a les empreses, a les explotacions, buscant aquesta sostenibilitat, com he dit diverses vegades, i amb aquesta triple vessant, com també deia Jordi, no tan sols social, sinó agroambiental i també econòmica. Res més, dir-vos que nosaltres des del patronat ja fa temps que estem encaforats, per dir-ho d'alguna manera, amb intentar compartir agendes amb les quatre potes, a l'administració, amb l'acadèmia, amb el teixit empresarial i amb la societat civil. I un dels àmbits que ens vam marcar amb aquestes agendes compartides era un àmbit que són les cadenes de valor agroalimentaris. Aquest és l'àmbit prioritari número 2 dels que vam establir. Per tant, la finalitat de modernitzar, digitalitzar i ser sostenibles aquestes cadenes de valor agroalimentaris, això ho compartim des de la Diputació, de les diferents administracions, des de la recerca, com deia abans, i des de les empreses i la societat. I poca cosa més, simplement ja donar pas, en aquest cas, al Carlos Faro, que és el tècnic de l'àrea de fruticultura de l'IRTA, que ens expliqui aquesta avaluació de grau de sostenibilitat de les explotacions. Molt bon dia a tots i espero que sigui una jornada, com deia també el Jordi, ben profitosa. Hola, bon dia a tothom. Primer de tot, agrair a la Federació de Cooperatives la participació en aquest projecte i amb les simulacions que ara explicarem, així com a les cooperatives que han estat implicades, els productors i els tècnics, que són qui ens han proporcionat les dades per poder fer això. Abans d'entrar una mica en matèria, clar, la PAS és una norma que està aprovant-se, estem fent simulacions, no m'atreveixo a dir que estigui en construcció, però s'està acabant de construir i d'alguna manera hem cregut interessant fer una primera part d'una introducció de què és la PAS, i abans d'entrar amb el que serien els resultats propis de les explotacions i de veure com gestionarem aquests resultats. Per això que primer farem això, farem una primera part d'explicar de què va, d'on surt, què pretén, d'alguna manera, i després, que no anem una segona part perquè allà tot seguit, però després entraríem a una cosa més concreta de les explotacions que hem vist i veure quins punts forts, quins punts febles han tingut cada una d'elles. Si volem passar. Gràcies. Llavors continuem amb aquesta part que hem comentat abans. La idea, una mica, això és el marc que tinguem ara no ben bé perquè són dades de fa 5 anys, 6 anys, però quin era el marc? Que realment de tota l'agricultura que tinguem a Catalunya representaria que més o menys
un 85% de la superfície o un 91% de les explotacions no estan sota cap norma entesa com a producció integrada o agricultura ecològica. Hi haurà altres normes privades, però en general veiem que la gran majoria de l'agricultura catalana no està sota cap norma de qualitat. Clar, això va per cultius també. Hi ha cultius que tenen un percentatge més alt i hi ha cultius que tenen un percentatge més baix. Però a grans trets veiem això com a marc. Després aquí esbossa alguna dada més, però tampoc cal que hi entrem. És aquesta visió de que és la foto que tinguem i després veurem com la volem canviar o cap a on la volem dirigir. Una mica, diguéssim, el 9% de les explotacions produeixen conforme PI o producció agrària ecològica, això ho hem vist a l'anterior diapositiva. Tinguem un canvi climàtic al damunt, que cada any que passa és més palès. Tinguem una oportunitat d'incrementar la sostenibilitat i segurament una obligació de fer-ho. Una mica, diguéssim, serien els punts que s'emmarcarien la voluntat de vol de tirar endavant la producció agrària sostenible. Llavors, la PAS, la producció agrària sostenible, la definiríem com un nou model productiu que permet avaluar, classificar i reconèixer les explotacions agrícoles. Valoraríem la seva sostenibilitat i això és molt important des d'una triple vessant, ambiental, social i econòmica. Jo en parlaré ara, la Diana també en parlarà després. Conceptualment són aquests tres pilars els que té la PAS, ho veurem d'una manera més detallada, tot i que avui parlarem de l'ambiental, que és la que apliquem a camp, la que apliquem a les finques. Però després ho veurem amb una mica més de detall que té un abast més important. Això per una part. L'altra vol ficar en valor la feina ben feta per les explotacions, que s'esforcen en fer reptes. Abans hem vist que molt poques estaven certificades. Això no vol dir que les altres no ho facin bé. I ho veurem després amb les simulacions, que d'alguna manera explotacions que tampoc han fet res en especial perquè les avaluem, estan en un grau de sostenibilitat bo perquè ja se fan coses ben fetes. I, com a últim punt, ha de permetre la certificació pública i voluntària dels productes per poder arribar a una diferenciació comercial dels productes generats a camp. Podem passar. Els objectius, pautant-los així numèricament, per una part, garantir que tingui un impacte mediambiental neutre o positiu, això seria el principal, que per això té el títol de sostenible. Vetllar per la seguretat alimentària, la nutrició i la salut pública, això és com a agricultura, això seria un dels objectius bàsics. Preservar l'assequibilitat dels aliments, establir un protocol públic i transparent per valorar la sostenibilitat de les explotacions agrícoles catalanes, que això serà el que veurem, fer visible l'esforç que fan els agricultors mitjançant aquestes certificacions, acompanyar les explotacions en la transició cap a principis de l'agroecologia, mitjançant noves tècniques que es primaran o es primarien a través de la PAS de cara a la certificació, contribuir a que les explotacions de Catalunya siguin econòmicament viables i incrementar la qualitat de vida de la gent que viu al camp. Això, en el fons, és un compendi de les anteriors i, si es compleixen, augmenta aquesta qualitat de vida. D'acord. Aquí, llavors, per desenvolupar la PAS, calen una sèrie de passos que els estem fent ara. Cal un desenvolupament normatiu. És una cosa que s'està fent, però cal una legislació que empari aquesta norma i les execucions que facin falta. Una norma tècnica. Serà el que hem aplicat i del que parlarem avui. En base a aquesta norma tècnica, unes guies de bones pràctiques. Aquestes guies estan en elaboració i ha de servir per arribar als agricultors, al sector, als tècnics i explicar què és i com s'implementa i com es fa. Ens cal calcular la sostenibilitat, que això també ho veurem a través del quadern digital, molt important. Això ho veurem després una mica més ampliat, però això és una part important, poder calcular
de manera objectiva i numèrica com és l'explotació. Parlaríem d'una certificació, ja en una fase d'implementació, i d'uns instruments de foment. Poden ser ajuts, pot ser la comunicació de les categories de la PAS als productes, pot ser formació, poden ser diferents coses, però fan falta coses per a implantar aquesta passa al camp. Llavors, les premisses que té la passa a l'hora de definir i se m'ha de contenir pràctiques concretes associades a cada recurs. Ara veurem quins recursos. Ha de ser senzilla, clara i concisa. Ha de ser directament certificable. Això és una cosa important. D'alguna manera, no ha de fer falta un checklist que ens transformi la norma en algo auditable. Ha de ser fàcilment avaluable. Ha de poder monitoritzar dades. Ha de fer mesures, d'alguna manera. Ha d'establir indicadors de resultats i ha de ser evolutiva i dinàmica amb el temps. De fet, la feina que fem ara va en aquesta línia ja, i encara no està implantada, però és veure com s'implanten les explotacions i veure els canvis que han de fer falta. Això ha de formar part de la PAS, aquesta flexibilitat. A més, ha de permetre una progressió en sostenibilitat de les explotacions. Això també ho veurem després. Ha de marcar clar, de dir, mira, aquesta explotació pot avançar en aquest punt, pot generar, pot avançar i d'altres potser ja està prou bé. Llavors, abans hem parlat dels tres pilars ambiental, social i econòmic, però cada pilar està format per uns temes. El que ens afecta avui, del que parlarem, serà del pilar ambiental, que els temes serien aire, aigua, biodiversitat, sol i matèria i energia. Però tinguem el social i tinguem l'econòmic. El social, condicions de vida dignes, drets laborals, igualtat, seguretat i salut laboral, o l'econòmic, parlem d'inversió, de la vulnerabilitat, de la qualitat i producció del producte d'informació i de l'economia local. Això també és PAS. Avui no us dic, avui parlarem de l'ambiental, perquè el que toca, el que hem treballat i el que tenim més avançat, però les altres també hi són. Llavors, esclar, tenim els pilars ambientals, els temes, aire, aigua, biodiversitat, sol. Després n'hi ha 12 subtemes que els veurem també després graficats i tinguem 45 pràctiques sostenibles i 139 punts de control. D'aquests punts de control, 52 són essencials. Venen de la normativa, venen de la condicionalitat o venen d'altres. Després també ho veurem de la manera que es classifiquen les proteccions de la PAS. Comença aplicant punts de normativa ja, no sé si dir la paraula obligatoris, però que ja hem de complir. I a partir d'aquí anem pujant amb exigència. Aquí parlem de lo que seria la calculadora de sostenibilitat i el perfil de sostenibilitat. Què ens fa falta? Fa falta un quadern integrat d'explotació, un quadern digital, i fa falta una informació de l'explotació en forma de checklist, dient coses si compleix, si no compleix. Això ens dona un perfil de sostenibilitat i una classificació. Aquí diu possible classificació, la norma no està implantada i pot dur lloc a canvis. Però la idea és aquesta. Ha de sortir d'un quadern. Quan hem fet les simulacions no surt d'un quadern digital. Agafem les dades en paper, en Excel, i les fiquem en uns formats i ho calculem. O sigui, el procés se fa igual, però el dia que la norma s'hagi d'implantar de manera important en moltes explotacions, és molt, molt important que aquestes dades se puguin xuclar d'una manera senzilla i que l'agricultor s'introdueixi al quadern d'una manera normal i que després se puguen calcular per a calcular els diferents índexs de la PAS. Aquí seria el perfil de sostenibilitat, el que parlem abans de la calculadora i ho fiquem com a eina d'automillora. Aquí expliquem una mica com funciona, però cada
cada nom d'aquestos que hi ha aquí, allò que diem dels subtemes, que hem dit abans, 5 temes i 12 subtemes. Tindríem atmosfera, que seria la petjada de carboni i la qualitat de l'aire, ús de l'aigua, qualitat de l'aigua, qualitat de sòls, biodiversitat, funcional d'espècies i genètica i genètica, energia i materials en la vessant fertilitzants, energia i material en la vessant fitosanitaris i energia i materials en la vessant energia. I faltaria residus. Cada explotació al final se classifica de 10 a 100 i llavors el diagrama aquest o la rosa dels vents va de 0 a 100. Quan més en fora està aquest punt, més punts s'han complit, millor s'està. Llavors això és important entendre com el funcionament i està. Després ho veurem aplicat a les explotacions. D'alguna manera, això pretén representar a l'esquerra, veiem el mapa de Catalunya, i aquella gràfica del mig, tal com ens trobem ara, amb un 85%, diguéssim, que no estaria dins de cap producció integral ni cap producció ecològica. El mapa del mig representa on volem estar. A la dreta tenim 3 classificacions, la A, la B i la C. La C seria explotacions que compleixen la condicionalitat, purament. La B, explotacions que compleixen la condicionalitat, perquè això és condició, però que mostren un bon grau d'implementació de pràctiques sostenibles. Quan parlem de pràctiques, fem la A. I la A serien explotacions molt sostenibles, d'un alt valor ambiental, on compleixen indicadors de resultats. Clar, la B, per ser B, s'han de complir pràctiques sostenibles. Una pràctica sostenible és inspeccionar o fer una calibració de la màquina d'enxufat cada any, per dir alguna cosa. Clar, però aquesta pràctica que és sostenible i tothom entenem que s'ha de fer, no ens dona resultats. En si mateix està bé, però ja està. No sabem el que millorem amb aquesta pràctica. Després estan els indicadors de resultats. Uns indicadors, un índex de treball del sòl, una petjada de carboni, una petjada hídrica, que sí que es mesuren. I amb les simulacions, aquí també veiem quins valors obtenim, quines referències hem d'agafar, perquè al final, per valorar 10 a 100, hem d'agafar una referència i veure si estem per damunt, per davall. Doncs estaríem aquí. I, clar, si una explotació no compleix la C, no es pot qualificar. I el mapa del mig és una mica la foto, de dir què es pretén, que la majoria d'explotacions siguin bé, perquè diguéssim que seria un estàndard, una explotació que ho fa bé, una C, una explotació que fa el més just, i una A és una explotació que, a damunt de fer-ho bé, ho pot quantificar. Llavors, ara passarem una mica a explicar el tema de les simulacions. Pas prèvia a la implementació de la norma, se fan simulacions en explotacions comercials. S'ha d'avaluar la seva adaptació i com funciona, l'adaptació real de la norma i els resultats obtinguts. Hi ha punts de la norma que sobre el paper poden semblar raonables i quan se va a les explotacions i es pregunta i es mira i es busca dades, se veu que potser s'ha de matisar i els resultats també són molt importants perquè veiem, per exemple, amb les petjades o amb els índexs de treball, per on van els números, si són homogenis entre totes les explotacions, si no ho són. Llavors, amb la Federació de Cooperatives hem treballat una sèrie de simulacions en fruiters, extensius i olivera. Aquestes simulacions, ara les veurem i veurem una a una. Però, diguéssim que el que farem és treballar de manera agregada amb d'altres moltes simulacions. Estem fent ara, estan fetes o acabant-se de fer i treballant-se, unes 40 simulacions que hem fet a tot Catalunya en diversos cultius. Les que hem fet amb la federació també formaran part del gruix i és veure d'una manera més visual o més o menys estadística quins són els valors, on som d'alguna manera i veure si les referències que podem tenir, perquè referències n'hi ha,
hi ha moltes coses publicades, dels índexs per cultiu, però hem de veure si són els que s'adapten a casa nostra, si no, si podem arribar. Llavors, tot això és important i ho estem treballant ara i ho estem treballant amb simulacions com les que hem fet ara amb la federació. Cada vegada que es fa una simulació, diguéssim que se genera un informe de sostenibilitat. Això, o sigui, aquí sol estar la caràtula, ara veurem 2 o 3 fulles, no? És un informe llarg, ja hem dit abans que hi ha molts punts, moltes pràctiques i ara no entrarem al detall, però diguéssim que el productor i els productors que els hem fet l'avaluació també els ho passarem, se genera un informe d'alguna manera per un autoconeixement de cadascú i veure com està. Aquí seria la primera pàgina, que seria un resum. Són els temes i els subtemes i un nivell de sostenibilitat per subtema o agregat per tema. I a baix, un diagrama que indica on estem millor i on estem pitjor. Després, quan entrem a les explotacions, diguéssim, reals, parlarem una mica dels punts que donen bé i els punts que donen malament, una mica que impliquen, no? Però aquesta seria la primera. Com ara en aquest cas diríem, en biodiversitat aquí no estem massa bé i en energia i materials i en residus tampoc. Per dir-ho alguna cosa, molt així, d'una manera molt simple, però també ho pretén ser simple, no? I que el productor, el tècnic, qui feia l'anàlisi ho vegi d'una manera senzilla, no? Diguéssim, on està el punt fort i on se pot millorar. Clar, la simulació ens dona una avaluació. Les avaluacions que hem dit abans, A, B i C, clar, què ens diu aquí? Que el C el complim tota la condicionalitat i tota la normativa aplicable que està dins del PAS. La B també, diguéssim que una bona part de les pràctiques sostenibles les assolim, però en canvi l'A, què ens diu? Del tema 1 no complim, no passa res. Aquí hauríem d'estar en tots els temes, hauríem d'estar alts, que no vol dir que un subtema no el puguem fallar. Si vols, Teresa, a traçar una, que ho contextualitzarem amb Teresa o Diana. Veieu aquí, hi ha temes, per exemple, la biodiversitat, que és un tema i són 3 subtemes. Potser un no el podem millorar, però l'altre sí, i al final podem optar a una A d'aquesta manera. I llavors això és important entendre, perquè a vegades ens trobem que, esclar, fem les avaluacions i hi ha punts que són exigents, no? I, l'agricultor o tècnics, aquest punt és molt exigent. Clar, d'alguna manera la PAS està pensada fins a cert grau perquè es puguen compensar coses. Hi ha coses que no les podrem assolir, però en canvi si anem força amb una altra que ens pot arribar a compensar. Llavors es tindrà aquest enfoc. Gràcies, i ja està. I llavors tinguem aquí uns indicadors de sostenibilitat, que són les mesures, d'alguna manera, no? Sempre aquesta explotació tindria un índex de petjada de carboni de 96, molt bo, un índex de petjada hídrica de 0, que seria molt dolent. A vegades dona 0 i dius, home, 0, per què 0? Com ara en aquest cas és 0 perquè hi ha unes referències i llavors dius, no, és que et passes de la referència o et passes molt i ja és un 0. Vull dir que sigui 0 no vol dir que després s'hagi de costar molt en millorar, però d'entrada, a dia d'avui, se compta així i com passava de l'umbral, del llindar per aquest cultiu, 0. Tindrem un índex de superfície equivalent d'infraestructures ecològiques, que aquí, en aquest cas, ho tindrem molt bé, després veurem una mica en què consisteix. Un índex d'origen orgànic dels macronutrients, aquesta explotació, parlant, clar, no tirava fem, que es valora quants nutrients ens venen de matèria orgànica. D'alguna manera se prime la utilització de fems, de compost o d'altres. Llavors hi ha els balanç, índex de balanç de nitrogen i de balanç de fòsfor. Els balanços fan un balanç. S'estimen les extraccions,
respecte a la producció i es mira què s'ha tirat i es fa un balanç. Llavors, clar, estar al 100 vol dir que estàs molt a prop de lo que seria el balanç zero i si estàs més lluny vol dir que has tirat o molt més o molt menys de lo que et tocava. I l'índex de càrrega total de fitosanitaris, que això és un índex que s'està treballant i també s'està avaluant de la càrrega de fitosanitaris que s'està aplicant en cada explotació. Llavors, aquest seria un exemple. Hem ficat una fulla, vull dir, seria el format que tindria l'informe. Per exemple, això seria el tema atmosfera i seria gasos d'efecte hivernacle, càlcul de la petjada de carboni. Aquí se calcularia la petjada de carboni i en aquest exemple, a sota, aquesta persona tindria ametller i tindria olivera. Per exemple, la petjada de carboni en quilos de carboni per quilo en olivera estaria per sota d'una referència, trobat, i estaria molt bé. En canvi, en ametlla estaria molt per damunt. I quan fem aquesta comparació, aquí juga la producció. Quan comparem quilos de CO2 per quilo de producció, a vegades es troben produccions dolentes, produccions de secà, clar, depèn de la referència que fiques, ho penalitzen molt. Això que aquí, tot això, diguéssim que està, per això fem les simulacions per veure com s'implementa i en quin grau és raonable o no, però aquesta seria la manera de funcionar. Llavors, en aquest cas, l'olivera funcionaria molt bé, l'ametlla no, se fa una part proporcional en hectàrees en producció i quedaria en un 96. I l'altre punt, el primer seria un de resultats, per dir-ho d'alguna manera, i l'altre seria un de mesures. Aquí ens demana, en qualitat de l'aire, bàsicament, ve a dir que a l'hora d'aplicar fertilitzants orgànics, si ho fem bé o no ho fem bé. En aquestes pràctiques, si un aplica fertilitzants orgànics, no li apliquen i d'entrada surt que sí que es fa bé, no? Però això està ficat aquí més que res perquè es vegi la manera que ho treballa la simulació i els dos tipus, el de resultats i el de mesures. D'acord, llavors, ara faríem una mica de repàs de les explotacions que hem fet aquí amb la federació. Veuríem, diguéssim, sense entrar al detall, de veu, explicaré una mica per on ha fallat i quins són els temes, però veuríem aquests punts, diguéssim, una seria el perfil de sostenibilitat, l'altre els índexs i l'altre la classificació, que també és interessant. I l'únic que torno a dir, en aquesta fase que estem, diguéssim, les simulacions li donem valor a l'anàlisi agregat i l'agregat del conjunt. Això us dic que aquestes, junt amb totes les altres que s'hagin pogut fer, amb el valor agregat, treballar-ho i veure llavors on som a Catalunya d'una manera global. En aquest cas, això seria una explotació de cultius extensius. Tindríem, ja veieu, els subtemes, a l'esquerra ja ho hem dit, estan numèricament, i aquí, per exemple, en què estem malament, no? En l'atmosfera, en la petjada de carboni, dona per sota dels índexs estàndards que hem trobat. Aquí n'hi ha dos que normalment donen malament a tothom, ja ho dic ara, i que energia i materials residus i monitorització de l'energia o fer plans per millorar. Per què donen malament? Perquè la norma demana una sèrie de coses o proposa una sèrie de controls, una sèrie de veure si s'han pres mesures per millorar, que són temes que fins ara, no dic que no ho faci ningú, però en general, com a mínim quantificat o com a mínim implementat, les explotacions normalment no ho fan. Llavors, aquestes dos, sempre les que hem fet queden així. Després tindríem, per exemple, biodiversitat genètica. Aquí queda molt malament. Ens trobarem algun altre. Per què? Perquè dins de la biodiversitat se valora el nombre d'espècies que té una explotació, en un sentit de biodiversitat i ser més resilient, i el nombre de varietats que té cada espècie. Això és una explotació de cultius extensius, fia alfals, fia panís, fia blat, i de varietats n'hi ha molt poques. Per exemple, aquesta explotació tenia molt bé la biodiversitat per espècies. Per què? Perquè feia unes rotacions molt bones, perquè tenia
tenia moltes espècies, però no la genètica, perquè no hi havia varietats. En aquest cas, l'explotació a nivell varietal no tenia una riquesa genètica. I la biodiversitat funcional, que aquesta mig-mig, la biodiversitat funcional s'entén com a les infraestructures ecològiques. Marges, arbres aïllats, topos de vegetació, sembres, tot aquest tipus de coses. Si podem passar. Aquí són els indicadors. Els indicadors, més enllà que estan calculats i ens serveixen de molt per fer l'anàlisi agregat, en el fons, vull dir, l'índex estan els índexs, ja veieu, tots estan, tenen un número. Si podríem dir si estan de 50 cap baix, és que estan més malament, i si estan de 50 cap dalt és que estan més bé, simplificant molt, i un índex de càrrega de fitosanitaris, que en aquest cas està molt bé. És una explotació d'extensius i el grau de tractaments no és alt. Podríem traçar una aquí. Aquí, perfecte. En aquest cas, l'explotació seria una B. Jo us avanço que totes han sortit bé. Que, ja s'ha això una mica. Tinguem explotacions, el que us deia, aquesta explotació d'aquí, les altres que hem fet, sí, feien producció integrada, aquesta no en feia, però tot i no fent, fer les pràctiques bé. Estava des d'una cooperativa amb una direcció tècnica i les pràctiques estaven bé. Per això que aquí se tracta una mica d'aquest reflexe. El dir, una explotació que estigui treballant bé és un bé. Després, pelar, ja ho veieu, tema per tema, no hi ha cap tema que promitja més d'un 70. Aquí, una vegada implantada la norma i en funció dels interessos i les capacitats de l'explotació, podem anar avançant a millorar i per intentar ser una. Fem l'altra. Aquesta explotació seria de cultius fruiters. És una altra explotació i en aquest cas, materials d'energia i residus estan a la part vermella, ja ho hem dit abans, una mica de dir, aquests sempre ens cauen baixos perquè són coses que no s'han treballat, la petjada de carboni també està aquí mig-mig, i aquí la biodiversitat genètica està molt bé, és una explotació bàsicament de fruita de pinyol i hi ha moltes varietats, en aquest cas té molta diversitat i d'alguna manera resiliència, però d'espècies no, té poques. A vegades anem a cultius, però encara que anem a cultius podem dir préssec nectarina, per dir alguna cosa. No en té massa, i de funcional tampoc. Els indicadors, aquí el fòsfor surt un menys, hauria de sortir en positiu, perquè això són temes de la calculadora, però una mica ja ho veieu, aquest té un índex de superfície d'infraestructures ecològiques molt baix, vull dir, està en una zona més agrícola, amb menys recursos d'aquest tipus, però i l'índex de càrrega total de fitosanitaris en aquest cas és més baix. Era una explotació extensiva i amb alguns cultius que es tractaven molt poc, que és una explotació fructícola que la intensitat de tractament és molt superior. Classificació B, ja us he dit que tots surten igual i ho hem contextualitzat una mica el per què. Una abans, potser. Aquí. Aquesta era una de producció d'oliva, d'acord? Oliva ametlla, però principalment era oliva i l'he ficat d'oliva. Clar, què veiem aquí? Residus, energia, malament. La petjada de carboni, en aquest cas, surt molt malament. Se fan les passades que siguen, en algunes parcel·les se treballa el sol, en altres no,
però alguns dels cultius tenen produccions molt baixes que ho penalitza molt, que deixi, ja s'ha dit, que m'agrada tant per quilo i tinguem unes referències que en aquesta fase hem ficat una referència per l'oliva i l'altra per l'ametlla, en aquest cas queda molt perjudicat la petjada de carboni. I l'altra cosa que queda perjudicada és la biodiversitat. Per espècies no tant, però per varietats sí. Per exemple, aquestes són zones, en el cas de l'oliva o de l'ametlla, que tot i ser cultius tradicionals i ben adaptats, realment la diversitat genètica per varietats és poca. Llavors, aquí també és un punt on peca. No obstant, la biodiversitat funcional en aquest tipus de finques, en unes finques de les garrigues, amb molta vegetació, bosquets per la vora i molts marges, aquí la biodiversitat funcional és molt alta. El que dèiem, potser en determinada biodiversitat no hi podrem entrar, però ho podrem compensar amb una altra. Aquí els índexs, aquí els fitosanitaris torna a estar molt bé i tota la resta, la petjada de la petjada de carboni i en aquest cas la hídrica també queda així, ho referenciem per quilo i les produccions ho han penalitzat. Aquí, gràcies. Ja està. És la classificació. Tampoc hi parlarem més, però és el que surt a la report. I ara quedaria una última que realment és molt semblant a l'anterior. Molt semblant a l'anterior perquè les tipologies de producció eren molt semblants. Evidentment no són idèntiques perquè el percentatge d'hectàrees de reg entre una i l'altra, el tipus de treball són igual, però a nivell de diagrama que ens diu una mica la manera de produir, molt similar, amb una biodiversitat funcional molt alta i amb unes petjades que pateixen més pel tema de les produccions per hectàrea. Aquí els indicadors són molt semblants i aquí d'això. Llavors, res més. Si hi hagués algun dubte o així, voleu fer alguna pregunta, en tot cas, deixar clar això. Hem fet una mica de repàs dels resultats, de com han quedat les explotacions, de com les hem avaluat i quin és el seu grau de sostenibilitat, per entendre això, que aquestes explotacions formen part d'una massa d'explotacions que intentem que sigui àmplia per contextualitzar i veure si els resultats són els adients i donen lloc a la millora que pretenem, perquè ja hem dit en un dels punts inicials que la idea és que es pugui anar millorant. Comentar-vos que estem molt agraïts per la vostra participació i, tal com ha parlat en la introducció el Jordi i el Carles, aquesta jornada forma part del projecte Agrobiofood Ponent, cuyo objectiu el qual és impulsar i gestionar la transformació del model econòmic de les Terres de Ponent cap a una economia verda. En el marc d'aquest projecte, la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, com a representant del sector cooperatiu, assumeix el seu compromís amb la sostenibilitat i l'economia circular per treballar en la construcció de nous sistemes agroalimentaris més sostenibles des del punt de vista social, ambiental i econòmic. Dins del bloc de la sostenibilitat, la Federació de Cooperatives ha fet una avaluació, o l'objectiu és fer una avaluació d'identificar quines seran les metodologies més utilitzades per l'avaluació de la sostenibilitat a escala mundial i dintre d'aquestes també identificar quines eren les eines disponibles que millor s'ajustaven per avaluar el grau de sostenibilitat de totes les cooperatives, empreses i explotacions agràries. Amb aquesta part inicial,
se va a determinar que las metodologies o les eines disponibles que s'ajustaven millor eren l'eina SIAP i la PAS pel tema de les explotacions agràries agrícoles del país. Llavors, jo us parlaré, així com el Carles ens ha explicat les proves pilot que hem fet amb la PAS, jo us explicaré el treball que nosaltres hem fet amb l'eina SIAP. Aquesta eina és una eina que permet fer de manera exhaustiva l'avaluació del grau de sostenibilitat de les cooperatives i empreses agroalimentàries. És una eina desenvolupada pel Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació i que està avalada pel mateix Ministeri, la Federació Espanyola d'Indústries d'Alimentació i Begudes, les cooperatives agroalimentàries d'Espanya. La Federació treballa des del 2019 en la millora de la sostenibilitat de les seves cooperatives i ha vingut desenvolupant la tasca d'acompanyar-les en l'avaluació del seu grau de sostenibilitat. Per tant, tal com us deia, hem volgut comptar dins del bloc d'aquest projecte amb l'avaluació que hem fet amb SIAP i amb les eines que ens dona el PAS. SIAP és una eina d'autoavaluació de la sostenibilitat a la indústria agroalimentària que permet obtenir-ne un perfil inicial de la sostenibilitat de l'entitat mitjançant una valoració quantitativa amb un qüestionari complet de 100 preguntes. Aquestes 100 preguntes estan dividides en els 3 àmbits de la sostenibilitat, social, ambiental i econòmic, i les preguntes estan relacionades amb els ODS. Així mateix és el que dèiem, aquesta eina permet conèixer a l'empresa com pot contribuir amb els ODS de les Nacions Unides i vincula els resultats amb els diferents ODS al llarg de totes les preguntes del qüestionari en cadascuna de les 3 dimensions. Després d'elaborar aquest perfil, l'eina ofereix la possibilitat d'obtenir un informe complet i detallat de recomanacions per orientar l'entitat sobre les possibilitats de millora. Aquest informe és de manera global, però també per cadascuna de les vessants de la sostenibilitat. A cada àmbit social, ambiental i econòmic, hi ha una sèrie de categories que són iguals, tot i que no contemplen els mateixos aspectes en cada vessant. Les categories són agents d'interès, cadena de subministrament, consumidors i governança. I les úniques que són diferents són les de recursos, que en el cas social són recursos humans, en el cas ambiental són recursos ambientals i en el cas econòmic són recursos econòmics. Com a exemples, perquè l'avaluació, ja us he dit, és bastant exhaustiva i contempla molts aspectes, sobretot tots transversals. Llavors, com a exemples tenim, per exemple, de la part social, alguns dels ítems que se consideren en la categoria d'agents d'interès està el sistema de gestió de seguretat i salut pública, les aliances amb altres entitats socials, en la categoria de consumidor, les certificacions del sistema de gestió de la responsabilitat social corporativa i en el de recursos humans fomentar l'estabilitat laboral, entre d'altres. Això són només exemples. En la part ambiental està la part de governança, i en governança és el sistema de gestió ambiental, en agents d'interès, convenis amb organitzacions promotores pel desenvolupament sostenible, en la part de governança també, plans de formació ambiental dels treballadors, auditories ambientals, entre d'altres. I en la part econòmica, aquí hi ha alguns exemples, com són, per exemple, en la governança, assignació de pressupost anual per la sostenibilitat,
I en recursos econòmics, si se treballa amb economia social i banca ètica, si hi ha assignació de recursos per R+D+I, si hi ha ús de noves tecnologies i eines informàtiques avançades, innovacions en el model de negoci, plans d'expansió internacional, entre d'altres. A més, l'eina, una vegada feta aquesta avaluació, es complementa amb un decàleg en el que s'enumeren els principis amb els corresponents percentatges de compliment i un percentatge, diguéssim, global. Aquest decàleg actua com un compromís voluntari de millora contínua de l'entitat que s'avalua. I, per últim, avaluar una sèrie de comparatives per conèixer la situació de l'entitat en el sector en comparació amb la resta d'entitats del seu sector. Aquesta comparativa pot ser global, però també es detalla a nivell social, ambiental i econòmic. De tal manera que aquesta eina ens permet a les cooperatives i empreses obtenir un estudi analític de la sostenibilitat amb un informe del nivell de sostenibilitat, els punts de millora i una comparativa per conèixer la situació actual de l'entitat en el seu sector. Com a part final, nosaltres, dins de l'avaluació que hem anat fent, des del 2019 fins ara, acompanyem a les cooperatives en la seva autoavaluació. I llavors, això ho fem amb l'objectiu de facilitar la transició i la millora cap a sistemes més sostenibles de les nostres cooperatives. I en els últims, de 2019 a 2021, s'han realitzat 58 avaluacions a cooperatives de diferents sectors, zones, etcètera. I aquestes avaluacions, aquests resultats són els que presentarem avui. El 2022 se va continuar amb la tasca, realitzant 12 avaluacions més a cooperatives i empreses del sector agroalimentari. En finalitzar, la Federació de Cooperatives expedeix una certificació que compta amb la puntuació mitjana i per dimensions de l'entitat, i també on se senyala el decàleg amb el grau d'assoliment. Tal com us hem dit, nosaltres hem fet aquest acompanyament a les cooperatives des del 2019 i del 2019 al 2021 teníem 58 cooperatives avaluades. I llavors amb això vam realitzar un estudi que s'ha publicat com un capítol que es diu Aportació del cooperativismo agrario y alimentario a la producción y el desarrollo sostenible en el llibre Producció i Desarrollo Sostenible en la Unión Europea y en España, amb principal atenció al sistema agroalimentari rural, que va ser editat i publicat per la Universitat de Lleida. Bé, ara entrem a mirar una mica els resultats. Llavors, us presentem un resum dels resultats aquí i després, si teniu interès de mirar una mica més en profunditat, us remetem al llibre perquè pugueu revisar en detall els resultats. En aquesta taula tenim la puntuació mitjana de la sostenibilitat de les 58 cooperatives, que és de 7,5, hem dit de 2019 a 2021, i en tots els casos les puntuacions estan realitzades en una escala de 1 a 10. La mitjana general de la sostenibilitat d'aquestes 58 cooperatives és 7,5. És interessant veure aquí que el coeficient de variació, que tenint en compte que nosaltres hem treballat a sectors diferents, cooperatives de diferents mides, ubicacions territorials diferents, etcètera, el coeficient de variació és relativament baix. Per tant, podem dir que aquesta mitjana és representativa del gruix de cooperatives que vam avaluar.
D'una altra banda, s'observa que en les 3 dimensions, en tots els casos, la puntuació és igual o superior a 7. ¿Vale? La puntuació més baixa és la de la dimensió ambiental, on curiosament el coeficient de variació és major. És a dir, que aquí el que ens mostra és que hi ha una diferència més gran en l'avaluació d'aquesta dimensió del grau de sostenibilitat ambiental de les diferents cooperatives avaluades. ¿Vale? La puntuació de les dimensions social i ambiental pues, són més elevades. Perdó, de les dimensions social i econòmica són més elevades. Per una altra banda, independentment de l'agrupació realitzada, que és el que dèiem aquí al començament, s'observa que aquesta dimensió ambiental és més baixa, és lleugerament més baixa que la social i l'econòmica. Després veurem més coses al respecte. Tal com ho podem observar amb aquests dos gràfics, no hi ha una diferència en el nivell de sostenibilitat de les cooperatives segons el seu sector d'activitat o la demarcació territorial. Si us fixeu, el patró aquí és més o menys el mateix i no s'observen diferències, diguéssim, importants en les 3 dimensions, independentment d'això. Però, en canvi, quan fem la mida de la cooperativa, o sigui, com a variable, la mida de la cooperativa sí que influeix en els resultats obtinguts. Si la mida és microempresa, si és petita empresa, si és mitjana empresa o si és gran empresa. Encara que, tal com ho podríem pensar, perquè normalment pensem que les cooperatives més grans o les empreses més grans tenen més facilitats per assolir els objectius sostenibles, doncs nosaltres, segons els resultats, no són les que han obtingut millors valors i en aquest cas són les empreses mitjanes les que en diferència han obtingut millors resultats en les 3 dimensions de la sostenibilitat. També s'observa una tendència clara en la puntuació dels diferents principis del decàleg. I aquesta tendència és independent de si els valors estan agregats per sectors, demarcacions territorials o volum de facturació de les cooperatives. En tots els casos, els principis millor puntuats són la conducta ètica i el compromís amb l'agricultura sostenible i la biodiversitat, que són, diguéssim, principis relacionats amb la part ambiental, però, en canvi, els principis amb puntuació més baixa són la gestió en matèria d'empenta ambiental, la gestió de l'energia, l'ecodisseny i la gestió dels residus. Com us deia, això sí que és una tendència que és independent de si són cooperatives de diferents sectors, de diferents àrees i de la mida. Per tant, podem dir que tot i tenir un bon desenvolupament en la dimensió ambiental pel que fa a conducta ètica, agricultura, ramaderia sostenible i biodiversitat, encara tenim un camí per recórrer amb altres aspectes que contempla la sostenibilitat. Us havia comentat que l'eina dona una sèrie de recomanacions de millora per cada entitat. Llavors, això també ho hem valorat una mica i, tal com s'observa, les recomanacions més repetides s'engloben en la dimensió de la sostenibilitat ambiental. Apareixen fins a 10 recomanacions genèriques amb un percentatge de repetició de més del 30% i les que apareixen més sovint són la necessitat d'incorporar plans de formació per als treballadors en matèria ambiental, amb un 62%, i d'integrar dins del sistema de gestió auditories ambientals internes i externes. Les cooperatives analitzades obtenen millors resultats en la dimensió social i econòmica. Per tant, les recomanacions que genera l'eina són menys en nombre i amb una freqüència o baixa o molt baixa de repetició, que és el que veiem aquí i aquí.
Llavors, pel que fa a la dimensió social, el nombre de recomanacions significatives amb menys d'un 10% de repetició són 3, no? Són aquestes 3. I per la dimensió social, doncs, són 2 amb algo més del 10%. En resum, donadas las características de la nostra activitat agropecuària i les polítiques aprovades en el marc de la PAC, el nivell d'exigència en la dimensió ambiental per a aquest sector és elevat. Això ja ho sabem i és el punt de partida que tenim. I tenint en compte que les puntuacions de l'avaluació amb aquesta dimensió són més baixes que les de les altres dues dimensions, es confirma que tenim un camí encara per recórrer per millorar els nostres indicadors en la part de sostenibilitat ambiental. Per part nostra, dir-vos que la Federació de Cooperatives, com a representant del sector cooperatiu, ha estat treballant i vol continuar treballant per la millora del grau de sostenibilitat del sector agroalimentari, de tal manera que puguem entomar tots els reptes que ens venen donats per les noves polítiques i pel canvi que estem experimentant ara a nivell mundial. D'igual manera, també volem fer-vos partícipes i recordar-vos que per fer tot aquest canvi, aquesta transformació, també es poden aprofitar moltes de les oportunitats que aquestes mateixes polítiques europees o altres mecanismes posen al nostre abast per anar fent aquesta transició cap a una economia més verda. Des de la Federació estem oberts a treballar, tal com ha dit el Jordi, en tota aquesta mena de projectes que ajuden a les cooperatives i us emplacem a les cooperatives a que compteu amb nosaltres per col·laborar en tot el que sigui necessari. Ja sabeu on som i si teniu interès de fer alguna consulta, nosaltres estem oberts i suposo que el Carles també, per totes les qüestions que puguin sortir. Us agraïm molt la vostra atenció i esperem comptar amb vosaltres per continuar transitant aquest camí. Moltes gràcies.